El que s'ha de tenir en compte és en el moment en què es crea tot això, no? En un context molt determinat, de final de franquisme, de desenvolupament econòmic molt important, amb una ciutat, sobretot Tarragona, però també al voltant, que té desitjos d'industrialitzar-se, per tant, escolta'm, perfecte. Ara bé, des del punt de vista del medi físic, és evident que aquí hi ha uns problemes que no vol dir que en altres indrets no es poguessin produir, però que potser segurament no es van tenir en compte, doncs, en el moment de la instal·lació, clar. Des d'aquí intentem fer una aproximació a l'art contemporani en la visió del paisatge a partir de l'experiència. No? Ens traslladem a un espai que procurem que sigui nou per nosaltres, malgrat que el puguem conèixer, intentem viatjar amb una mirada totalment neta. I sempre té a veure amb el nostre entorn més proper. En aquest cas, li diem paisatge, i ens fixem en aquestes connotacions, no? que defineix molt com som i com vivim aquí al Camp de Tarragona. I també humanament és un territori interessant perquè anem des d'una de les zones, diguem, de major densitat de Catalunya, com seria la costa i en concret l'entorn, diguem, de Tarragona-Reus-Valls, diguem, o Cambrils-Salou, si voleu, tota aquesta zona central del Camp de Tarragona, fins a una de les zones també relativament més despoblades, com és la part alta de Muntanyes de Prades, no? Per tant, aquí tenim una mica uns contrastos força interessants, no? A partir d'un projecte que li vam dir Pur Beauty, doncs vam pensar que estaria molt bé fer una excursió llarguíssima en diversos dies, no? I que ens portés com un itinerari de l'aigua que comencés amb un riu i que acabés amb el mar. Anàvem amb el prejudici de que era un espai invadit per la indústria, per les carreteres, perquè és el que veiem, no? Quan ens apropem a Tarragona, veiem totes les autovies que estan creuant per damunt del riu, veiem el port que ha invadit tota la costa, les químiques, i anàvem amb el prejudici de que era un espai bàsicament lleig, antipàtic, pudent. Són paisatges que han estat durant molts anys molt característics d'aquest entorn i que en el moment actual, diguem, doncs, bueno, estan en una situació que sobretot en aquests 3, 4, 5, 6 primers quilòmetres des de la línia de costa, doncs, bueno, estan desapareixent o quedant reduïts a una mínima expressió. Home, és evident que en el subconscient o en el conscient de les persones agrada molt més un paisatge conreat o un paisatge natural o un paisatge d'arbres a la vora del riu, per dir-ho d'alguna manera, que no pas d'un polígon industrial o que el pas d'una gran infraestructura. El primer contacte que vam tenir a baixar la llera del riu va ser precisament que hi havia aquests petits racons hi ha moltes coses. No? I a banda també vam afinar la mirada, no? Que encara no havíem pogut fer des de les sortides que fèiem, de trobar la bellesa en coses inesperades. No? Si fos un dibuix, haguessin passat coses que anaven tapant, que anaven passant altres coses. I les coses que havien passat eren les autovies, que passaven per tot arreu, una zona de gespa que se suposa que és d'oci, no?, per la gent, no? I ja, òbviament, la desembocadura ja absolutament apropiada per les fàbriques o per la indústria química. No? És a dir, és evident que hi ha dos elements, sobretot, que diguem que fan qüestionable aquesta elecció, no? Que és tota la qüestió de la qualitat de l'aire. I per altra banda hi ha el tema de l'aigua, no? Que aquest tema de l'aigua ara potser no en parlem tant, perquè des de que tenim l'aigua de l'Ebre, doncs és una cosa que està com molt solucionada i molt assumida, però que en el moment d'instal·lació tant del polígon de la costa com de la refineria a l'interior, doncs va provocar uns greus problemes d'abastament i de sobreexplotació d'aqüífers.